pensem en tot el que ha ocorrit i la veritat és que caldria incrementar molt més la seguretat, sobretot en el que són les comunicacions. Sí que és veritat que les forces de seguretat han actuat com havien d'actuar i totes hem vist en les nostres ciutats recentment com s'incrementaven davant d'aquesta alerta els controls per a protegir a la protecció civil, però és veritat que també ara estem coneixent de que no totes les forces de seguretat tenien per igual dret a la informació ni a les mateixes taules. De fet, hi ha notícies que encara estan ui per ui per afirmar de que els Mossos no tenien contacte directe amb la Interpol quan sí que s'havia reclamat. Aleshores, això seria una de les coses que deuríem pal·liar immediatament. Bé, tornant al que comentava Lluís, si en d'ací el no estar com a, estar com a observadors, el que està insinuant el Partit Popular en aquests moments és que no hi ha condemna contra el terrorisme, doncs això, òbviament, no, és fals, no, és totalment fals, és rotundament fals. I si és veritat que Compromís, una, no és grup propi en les Corts a Madrid, que sí que ho hem demanat, però sí que hem estat com a observadors del primer dia i també vam demanar, igual que els altres grups, una sèrie de reformes que no s'han volgut atendre, una sèrie de reformes que nosaltres pensem que millorarien moltíssim la tasca que s'està duent des d'aquesta coordinació i que crec que també seria moment d'avaluar per què no se volen adur aquestes reformes i per què hi ha tant de grup que no és signant en aquests moments. Tal volta, si entre tots obrirem més a aquesta col·laboració, si és tota col·laboració, i entre tots ficarem de la nostra part, doncs tots seríem integrants d'aquest pacte, però avui per avui hi ha dos grups polítics que no ho han permès. Que tu mateixa ho has dit, Lluís, se trata d'un acord que ha d'estar signat. El que no podem és un acord que no és prou vàlid, que és molt millorable signar-lo de bones a primeres. Perquè, si no, sempre ve el que estem veient ara, que se'ns acusa de no estar a favor i tal, quan el que volem realment és que això se millore. Perquè se'ns ha ficat en un acord. No, i el no intentar millorar-ho també podria ser una actitud molt irresponsable. I tant que sí. Es va reaccionar bé. Sí, de fet, a mi em van commoure moltíssim doncs, aquelles imatges de la gent huint de Barcelona, aquelles cues grans de nit i la quantitat de joves i no tan joves que es van llançar cap a aquestes cues doncs, per ajudar la gent que s'havia quedat sense menjar, sense aigua, que anaven en xiques xicotes que sortien de Barcelona i que compraren els seus diners, els bocates, l'aigua i assistien a aquelles persones que tancades en un cotxe encara intentaven fugir de la ciutat. Això a mi va ser una de les coses que més em va commoure de tantes que n'han vist. Mira, a vostè no li deia agradar en el seu dia aquelles imatges de la roda de premsa de la senyora vicepresidenta, molt bé. Valencianes i tot l'oblit i tot que encara avui per avui estem per rebre tota la gent de Síria. Això és el que no me va agradar a mi del Partit Popular. Aquesta imatge no l'ha fet la senyora Alta, aquesta imatge se fa viral en el món, perquè per primera volta se fica l'ull en una persona que no havia pogut arribar a les nostres costes. Així que demanaria una mica més de respecte i no anar tergiversant i mesclant les coses. I vostè ho ha dit, vostès tenen el seu punt de vista, nosaltres tenim el nostre, és el de la llibertat d'expressió. I crec que ahir vostès tenen molt que aprendre. I la llibertat de culte, la llibertat d'expressió. I este senyor considera que portar un vel pues, no pot ser una qüestió identitària o cultural, mentre que hi ha altres persones que potser no serem més demòcrates, però potser sí que serem més tolerants, senyor Santa Maria, que considerem que no ens volem amenaçades per això. Vale? Sí. I que se parli de guetos, pues sí, és veritat, les polítiques socials tenen que anar a una inclusió, per això el canvi de nom i el canvi radical de paradigma que havíem tingut estos anys en el Partit Popular. I això, entre altres. Després jo, la veritat és que me sorprèn cada dia més, Lluís, parlant-nos de no dir que un vel pot ser una qüestió identitària, parlant-nos de la Constitució, quan la Constitució també respecta la religió i també respecta els altres valors, i no és allò que tu estàs descrivint en aquests moments, però per a res. El senyor Santa Maria el que no diu és que estos senyors estaven, estos terroristes estaven ocupats un xalet que estava en propietat dels bancs, aquells que mos furtaven les cases a les persones, perquè vostès quan fan una llei per intentar a
això és el que el senyor Lluís Santa Maria no acaba de dir i no acaba d'explicar. La culpa la té el moviment Ocupa, que no té res que veure en la situació que se va donar en Alcalà. Això és el que el senyor Lluís Santa Maria, o altra volta, òbvia, fa una barreja i vol que la ciutadania componga. Evidentment, pues, podem estar molt d'acord en allò de que la cultura, les persones islàmiques són les que més estan patint i són les que, ui per ui, hi ha un creixement de la islamofòbia que nosaltres, de lo que siga la nostra part, pues, intentarem contrarrestar, perquè jo sí que entenc la diferència entre islam i yihadista, i me queden aquestes paraules que se veien en les manifestacions en la pròpia Barcelona, de que no en el nostre nom en l'islam. Jo no crec que l'islam vulga el que s'ha perpetuat en estos dies, ni crec que siga just dir que això es fa en nom de l'islam i que sigui una guerra de santa. No crec que sigui aquesta la causa. Evidentment, és el que comentava César en aquest cas, jo tampoc discrepo en quant a que quan més mesures de seguretat, doncs millor, i que això és una part que òbviament hauran de dir els experts. Estem acostumats a posar els pilons mòbils, que són una bona manera de combinar la vida o quotidiana de les persones, de poder entrar, o sigui, en el teu carrer peatonal, per exemple, tens un bar i tens que abastir-se, doncs aquest pilar mòbil permet durant unes hores del dia per carregar i descarregar, i després també salvaguardar la peatonalització per a que ningú aparqui en llocs indeguts, o per a que si vas per un carrer peatonal i vols anar en els xiquets més tranquil·la, pugues anar. I aquestes mesures evidentment no s'obren, i de fet crec que l'alcalde Ribolla ha fet alguna roda de premsa o alguna nota de premsa en aquest sentit, que sí que s'adoptaran aquest tipus de mesures, però en això coincidís que els senyors de Santa Maria hauran de ser els experts els que diguen quan, com i de quina manera. De repente nota dels acords als que realment s'arriba, perquè un acord és quan realment aconseguís acontentar a totes les parts.